la part que em toca d'ara llibres, perquè era un any molt complicat, era un any que hi havia 3 factors, Sant Jordi en dissabte sant, semblava que plouria i a més amb un context de crisi econòmica. I finalment ha fet un dia esplèndid, la gent ha sortit al carrer malgrat que fos dissabte, jo diria que al matí fins i tot hi havia més gent que altres anys al matí, i el factor crisi, bé, això ja ho veurem. I pel que fa als nostres llibres, tothom ha signat, teníem molts autors signant coses molt diverses, tothom en el seu diferent ritme ha signat. Evidentment estem molt contents que el Kilian hagi estat tercer de no ficció, que Paraula de Bastidor hagi estat segon de mediàtics, però a banda d'aquestes dues coses que són immensament importants, la resta d'autors, tots ells, han tingut el seu espai, el seu públic, i això ens fa feliços. I com sempre a la festa d'avui, veure com tothom està aquí tranquil·lament, prenent una copa, que ha disfrutat del dia, que nosaltres hem disfrutat dels autors, doncs és una alegria i visca la literatura i visca els llibres, no? Estem molt contents. Doncs ha estat un Sant Jordi ple de gent al carrer, ple d'anècdotes per explicar, ple de llum, ple de clàssics i també ple de lectors. El dia de Sant Jordi avui ha sigut un dia molt especial, ha sigut el meu primer Sant Jordi i m'ha passat molt bé. He signat bastants llibres, he conegut molta gent, els carrers de Barcelona estaven plens de gent i el cel i el sol s'han mantingut en el seu lloc. Com ha anat el Sant Jordi? Preguntar com ha anat el Sant Jordi el dia que he firmat La felicitat no té preu és parlar de la mateixa cosa des de dues perspectives, perquè per mi cap felicitat té més preu que firmar La felicitat no té preu el dia de Sant Jordi. Ha sigut el meu primer Sant Jordi i la veritat és que no sabia pas què m'havia d'esperar, però ha anat molt bé, m'ho he passat molt bé i he signat alguns llibres, que era el que tocava, per tant ha anat molt bé. Home, ha estat un dia fantàstic, no tant que ens havien espantat, que ens havien dit que faríem el temps, que la gent no hi seria, i el dia ha estat sensacional. No? Bon temps, la gent ha respost com sempre, és el dia que trobes més il·lusió per metre quadrat, no? De l'any, i ha estat un dia genial, genial perquè pots compartir amb els lectors allò que tu has fet, no? A més és molt curiós perquè tu fas una cosa i és un dia que ve la gent i et pregunta, escolta'm, això, allò, i em sembla que és una experiència magnífica, no? Per molts anys Sant Jordi poder ser-hi perquè és una experiència extraordinària. Doncs per mi el primer Sant Jordi ha sigut una experiència molt especial. La veritat és que el poder compartir amb els lectors totes les vivències del llibre i tots els consells ha sigut molt enriquidor i ha sigut una experiència que jo crec que ha sigut inoblidable i espero poder repetir en el futur. Aquest primer Sant Jordi per mi ha estat una experiència molt gratificant. Tenir el feedback constant amb els lectors ha estat molt enriquidor i puc entendre que hi hagi escriptors que s'animin a repetir una i una altra vegada perquè això pot arribar a convertir-se en una experiència addictiva. És una experiència nova, sembla que no agrairé mai prou. Ara llibres, l'oportunitat d'haver viscut un Sant Jordi d'aquesta manera, després de tants anys de fer-ho des de l'altra banda, oi? Gairebé diríem. I extraordinari. Una festa increïble, plena de contingut, moltíssima gent, molt de carinyo, molt de caliu, molta gent acostant-se, tenir l'oportunitat de poder parlar amb tantíssima gent ha sigut extraordinari i la veritat és que no m'ho esperava. Aquest Sant Jordi d'aquest any ha estat molt especial perquè permet conèixer els teus lectors que normalment són anònims, no coneixen les seves cares i quan et venen a veure et fa il·lusió perquè te n'adones que els llibres arriben, que els entusiasmen, que els emocionen i veus que tota la teva feina té un sentit. Primer Sant Jordi, primera novel·la, tot ha estat un inici. He començat amb molta ansietat i he acabat amb molt agraïment a tots els lectors que han vingut i molt feliç. Aquest és el meu primer Sant Jordi com a escriptor i per mi ha estat una bonica experiència. M'ha agradat molt tot el que ha suposat el Sant Jordi i aquesta moguda. Jo crec que el que ha passat aquest any amb el Sant Jordi és la demostració que el Sant Jordi pot absolutament amb tot. És a dir, ha pogut amb el dissabte sant i arribarà un dia que serà Nadal
i la gent no es quedarà a casa per Nadal a menjar la sopa de galets, sinó que sortirà també a comprar el llibre. Per tant, jo crec que Sant Jordi per sempre. Contents amb aquest Sant Jordi 2011, perquè ha estat un Sant Jordi on, com cada any, hem pogut posar, com ara, llibres, els nostres llibres i les llistes de més venuts, i això sempre és un repte que cada any ens ho juguem tot. I la veritat és que ha sigut una gran diada, que era complicada per les dates on se celebrava, però que finalment ha estat, com sempre, la gran festa del llibre i de la rosa. Crec que ha sigut un Sant Jordi molt bo. Sembla que els astres s'hagin posat d'acord perquè no caiguin una gota de pluja a Barcelona, i la veritat és que si hi ha una lliçó per aprendre és que ja pot caure en Setmana Santa, en diumenge, en dissabte, pot ploure, pot caure pedrada, però la gent segueix sortint al carrer i avui s'ha demostrat. Jo crec que hi havia gairebé més gent que l'any passat. Ha estat per Ara Llibres un Sant Jordi molt positiu. Hem tingut el Kilian Jornet entre els més venuts de no ficció en català. Ha sigut una gran alegria. També el Paraula de Bastidor entre els més venuts, segon més venut de mediàtics. Però també tots els altres llibres han anat venent la Maria Català, han anat venent el Josep Lluís Merlos, fins i tot els estrangers, la gent anava comprant Camila Lackberg, Pinchon. Ha estat molt repartit i molt positiu i una gran alegria, perquè la veritat és que els editors teníem una mica de pànic sobre el que podia passar, però s'ha demostrat que res, que el Sant Jordi ha triomfat i que la gent segueix comprant llibres igual, passi el que passi. Això ens anima a tirar endavant.